Avui, diumenge a la tarda, som al districte de les Corts, estem a la travessera de les Corts, que hem de recordar que va ser el districte on la passada consulta del 10 d'abril sobre la independència de Catalunya, aquest districte va ser el que va treure més nombre de 6. És a dir, que una mica podríem dir que és el districte fins ara més independentista de la capital de Catalunya. D'altra banda, al districte de les Corts, pel que hem pogut escoltar dels veïns, en fi, hi ha un dels greus problemes, és la prostitució i tot el que comporta tota aquesta temàtica als voltants del Camp Nou. I parlant del Camp Nou, un altre tema que en certa manera ha estat l'estrella d'aquest districte, o la problemàtica estrella d'aquest districte en els darrers anys, ha estat tot el que envolta la requalificació del miniestadi. No entrarem ara aquí a parlar de les diverses opcions, però sí que això hem de dir que l'última paraula, la darrera paraula, l'han de tenir els veïns del districte de les Corts. Per tant, la participació ciutadana de la que tant parlem en el nostre programa electoral no solament ha de ser a nivell de tota la ciutat per decidir els temes cabdals que ens afecten a tots els barcelonins, sinó també que aquells temes que afecten molt especialment als habitants i als veïns dels diversos districtes, com és el cas del miniestadi a les Corts, la darrera paraula l'han de tenir els veïns de les Corts. Per tant, el tema del miniestadi ha de ser un tema decidit en participació popular per tot el veïnatge de les Corts.